Una vegada hi havia un petit gat negre que es deia Nero, que vivia al castell més gran i fantasmagòric de l'indret. En aquest castell també hi vivia un fantasma molt poruc, en Fanpó. Cada vegada que veia en Nero s'espantava i sortia corrent cap a l'altre costat. El gat es sentia molt sol i volia fer-se amic del fantasma, però no sabia com fer-ho perquè quan el veia fugia sense que pogués dir-li res. Pensant, va ensopegar amb una carabassa molt espavilada. Li va explicar el seu problema i sense dubtar-lo va idear un pla. Van agafar un llençol i hi van fer 2 forats pels ulls. La carabassa se'l va posar a sobre i es va enfilar les espatlles del neno per ser més alta. La disfressa de fantasma era tan bona que estaven convençuts que quan en Fanpó els veiés no tindria por i podrien parlar amb ell. Van anar a trobar-lo i li van dir que volien ser amics seus. Però mentre s'acostaven a ell, el pobre Nero es va entrebancar amb el llençol i va caure a terra espantant de nou al fantasma. Només els quedava una opció per poder parlar amb ell. Van agafar el mòbil i el van trucar. El fantasma es va posar molt content que algú volgués ser amic seu, però seguia tenint por. De totes maneres, es va decidir anar a trobar-los. Van quedar a la sala principal del primer pis. En Fanpó va arribar el primer. Quan van entrar la carabassa i el gat, el fantasma tremolava, però aquest tremolor no era de por, sinó d'emoció. De seguida van començar a parlar i a jugar. Quan es va fer de nit, el fantasma els va demanar que es quedessin a dormir amb ell, ja que per les nits passava molta por. Els nous amics van acceptar encantats. Aquella nit, en Fanpó va estar molt tranquil perquè sabia que tenia companyia i es va adonar d'una cosa molt important, que el va fer molt feliç. La por l'havia fet passar molts moments dolents i vencent-la havia aconseguit uns amics i una tranquil·litat que no havia tingut mai. I catacric, catacrac, que aquest conte ja ha acabat.